Bona tarda i benvinguts a l'Hospitalet en Joc. Avui ens permetreu que la presentació no tingui una relació directa amb l'esport de l'Hospitalet, però és que hem de celebrar que som un mes. El nostre company Sergi Esparza ens deixa durant unes setmanes i ho fa pel millor motiu possible. Ha estat pare d'un nen, en Roc, aquí el sentiu, juntament amb la també companya d'aquesta casa, Marta Montal. A tots tres, en Sergi, la Marta i en Roc, els volem dedicar a aquest LH en Joc de dilluns 8 de novembre, programa que té els següents titulars. El centre d'esport l'Hospitalet pateix, però acaba sumant 3 punts vitals davant del Sant Andreu. Canario de penal va marcar l'únic gol del partit. El Torrons Vicenç Club Bàsquet l'Hospitalet segueix sense conèixer la derrota en aquest inici de temporada. Davant el Marista Sada Mar, victòria contundent per 92-49 per mantenir-se com a líder sòlid de la categoria. L'exmasculí de futbol sala no acaba de trobar la tecla. El conjunt de Sergio Alemanya va empatar contra el Montsant i encara no coneix la victòria com a local. La victòria de l'Hospi, patida, va ser la millor notícia de la nova jornada de la Tercera Federació, una competició que va tenir aquests resultats. Jornada plena d'empats, les excepcions, el Castelldefels, que va superar el domicili l'Escó en el partit que obria la desena jornada, l'Olot, que també guanyava fora de casa, en aquest cas, a camp de la Guinaueta, i el triomf de l'Hospi. La resta, tots empats, Fundació Esportiva Grama 0 contra Vilafranca 0, Sant Cristóbal 1, Figueres 1, Granollers 0, Vilassar 0, Pobla Mafuet 0, Manresa 0 i Peralada 1, Sants 1. I amb aquests resultats, l'Olot és el nou líder de la categoria després de la seva victòria. Suma 20 punts en 10 partits, per tant, té 2 punts més que el Peralada i 3 més que el Girona, però, això sí, amb un partit més. Completen les zones de play-off descens el Sant Andreu amb 16 punts i el Vilassar amb 15, els mateixos punts que el Sant Cristóbal 6è classificat. Amb 14 trobem un triple empat, la Fundació Esportiva Grama, el Vilafranca i el Manresa. En desena posició ja trobem a l'Hospi amb 13 punts. 11è, la Pobla Mafumet amb 12, el Sants en té 11, en 12a posició. El Figueres, 13è, en té 10, els mateixos que el Castelldefels, també amb 10 punts, i és l'equip que comença ja a veure perillar la seva categoria, igual que el Granollers, amb 7 punts, l'Escó amb 6 i l'Escola Esportiva Guinaueta, últim classificat, amb 5 punts. I comencem ja, com comentaven, l'Hospi va suar de valent per sumar els 3 punts davant un rival directe, el Sant Andreu. Segurament aquesta és la millor notícia, que per primera vegada en el que portem de temporada el conjunt de Cristian García va sumar els 3 punts contra un dels a priori favorits per pujar de categoria. Abans d'iniciar-se el partit, es va guardar un minut de silenci per la mort de la mare de la directiva, Maria Fernanda García. I ja podem parlar de futbol, i al minut 5, a poc de començar, va arribar aquest penal comès, com no, sobre Ripoll, i després que va transformar, també, com no, Canario. És un clàssic ja d'aquesta temporada de l'Hospi, eh? Penal sobre Ripoll i transforma Canario. I a més, veia la primera groga, Noguera. Un fet que va ser important doncs, pocs minuts després, al minut 15, i aquí ja veurem per què. Hi ha la segona groga a Noguera, el defensa central del Sant Andreu, que veia aquí la segona groga, per tant, l'expulsió, minut 15, Hospi 1, Sant Andreu 0, és a dir, avantatge en el marcador, i també avantatge amb els homes, 11 contra 10. Però això no va ni molt menys espantar el Sant Andreu, que va intentar doncs, empatar amb aquesta gran ocasió. Increïble aturada, també, de Sadadí, Daniel Torreguitar, de l'home que veiem ara mateix en pantalles, del porter, del jove porter de l'Hospi, que està guanyant, sens dubte, una enorme temporada. L'Hospi després ja va començar a reaccionar, va ser una bona primera part del centre d'esport de l'Hospitalet, amb aquesta ocasió primer de Canario, d'un jugador que va ser segurament el millor ahir durant el partit davant del Sant Andreu. Aquí una segona ocasió de Canario, tot i que aquesta va significar la targeta groga, perquè l'àrbitre considerava que l'havia rematat amb el braç. Més ocasions de l'Hospi. Aquesta ocasió clara de Juan en Gallego, que marxa fora de la porteria. Una llàstima, perquè aquí era una ocasió clara per marcar el 2-0 per part de l'Hospitalet. I el descans, doncs, homenatge a la colla jove de l'Hospitalet, que compleix 20 anys en aquesta fent això, Castellers. I veiem aquí com es va fer aquest homenatge a l'estadi municipal de l'Hospitalet. I ara veurem com es treu la bandera del centre d'esport de l'Hospitalet. Primer cau, i sense immutar-se, s'ajup. I, novament, la bandera del centre d'esport de l'Hospitalet per commemorar aquest 20è aniversari de la colla jove de l'Hospitalet.
començar la segona part amb aquesta gran ocasió del Sant Andreu, que evidentment volia empatar. Va ser una bona segona part del Sant Andreu. També l'Hospi va tenir ocasions, com aquest gol anul·lat a Raúl Pérez. Després una ocasió molt tímida per part del conjunt quadribarrat, aquest llançament de falta directa que no acaba de generar perill a la porteria de Nil Torraguitar. Un altre gol anul·lat a l'Hospi, anem per fora de joc, en aquest cas un gol anul·lat a Joel Lasso, i ara veurem la gran ocasió, sens dubte, del centre d'esport l'Hospitalet durant la segona mi-part. Una bona conducció de Joan Verdú en contra, bona passada a Joel Lasso, perfecte el control del 12 de l'Hospi, i al final doncs, no va poder superar a Ramos, el porter del Sant Andreu, i no va marcar el 2-0 que hagués estat definitiu. Aquesta ja és la jugada final del partit, una pilota penjada sense problemes per l'Hospi, i al final, doncs, victòria del conjunt de Cristian García, 1-0. Hem de lamentar, i ho diem, però no mostrarem les imatges perquè estem ja, sincerament, una mica cansats d'incidents, ja no només a l'Hospi, sinó en general al món del futbol, però va haver incidents a la graderia entre un aficionat de l'Hospi i diversos aficionats del Sant Andreu, i en qualsevol cas, doncs, evidentment, condemnem aquests incidents, però tampoc volem donar-li més espai a aquestes persones que van als estadis de futbol a fer una cosa que no és veure esport. En qualsevol cas, victòria, com dèiem, del Centre d'Esports d'Hospitalet, importantíssima. El partit, per cert, es va retransmetre en directe per Televisió de l'Hospitalet, a més de la resta de televisions locals de Catalunya. Al final del duel, els protagonistes van passar pel nostre micròfon. Hemos creado un gran equipo que tiene una buena dinámica, que tiene una buena propuesta de juego, que venía con confianza. Nosotros habíamos perdido en Peralada, como te dicen, ¿no? Ganar un partido importante para nosotros era muy bueno para seguir en la línea. Y bueno, hemos ganado, estamos contentos, seguimos trabajando. Y creo que nuestro déficit, yo creo que en la primera parte hemos estado muy bien. Yo creo que nos podíamos haber ido con un marcador un poco más amplio. Pero bueno, Sandro también nos ha exigido la segunda parte, no hemos sabido leer el partido, ha sido un partido más trabado, sin ocasiones en ninguna área. La verdad que ellos tienen mérito de estar con 10 jugadores y proponer lo que proponen. Pero bueno, sabemos que en la situación que nosotros estamos, la necesidad de los puntos al final, pues bueno, cuando tienes algo que vas ganando te cuesta un poco más. Hemos hecho un buen partido, como tú has dicho, desde la parte táctica y defensiva, y las opciones que hemos tenido ofensivamente en balón parado. Una ocasión muy clara de Alberto, que el portero ha hecho una gran actuación de ellos, pues bueno, no hemos tenido suerte para marcar, pero pienso que se le ha puesto muy de cara a ellos el partido. 15 minutos, un gol, un penalti y una expulsión, pero bueno, hemos dado la cara, hay que estar contentos. Y... Sí, la verdad es que estamos muy contentos porque sabíamos que era un partido que dependían muchas cosas de él, ¿no? Si perdíamos nos alejábamos mucho y ganando nos acercábamos mucho. Así que muy contento por los 3 puntos y a seguir así. Esto acaba de empezar y hay que seguir. I amb la seguretat dels 3 punts aconseguits davant del Sant Andreu, ara toca desplaçar-se fora de l'estadi municipal. No serà un viatge llarg, ja que l'Hospi jugarà el pròxim cap de setmana a Camp dels Sants. El partit està previst pel diumenge a les 6 de la tarda a Camp de l'Energia, l'habitual terreny de joc del conjunt de Barcelona. No és segurament el millor moment per visitar el Camp dels Sants, que acumula 4 jornades sense conèixer la derrota. Després d'un mal inici de Lliga, va començar malament el conjunt de Barcelona, però ara sembla que ha agafat ja el to d'aquesta categoria. Victòries als últims 4 partits contra Granollers i Guenaueta i empats contra Ascó i l'últim, el que veiem ara mateix imatges, contra el Peralada, contra el que era líder fins aquesta setmana. El conjunt de Barcelona té ara mateix, doncs, 11 punts a 2 de l'Hospi, tot i que amb un partit més. Xifres similars a les del Centre d'Esport d'Hospitalet, amb 9 gols a favor i 11 en contra. Equip entrenat per Tito Lossio i que té com a principals jugadors destacats el porter Antonell, el defensa japonès Takemoto i el davanter Guillermo Torres. Com dèiem, diumenge a les 6 al Camp de l'Energia serà el partit entre els Sants i el Centre d'Esports l'Hospitalet. I tanquem la informació del Centre d'Esports l'Hospitalet, però no canviem d'esport. Moment ara de repassar els marcadors del futbol territorial de la nostra ciutat. Empat del Can Buixeres davant la Fontsanta Fatjó. El conjunt de Frenc García arribava al partit després d'una setmana de descans i no va ser capaç de superar el conjunt de Fontsanta Fatjó. El Sarrià va guanyar el Legends, el Gornat sí que va aconseguir per fi la victòria davant de l'Atlètic Júnior i el Valldoreix va perdre contra l'Unificació en Belvitge, victòria del conjunt de David Rodríguez 0-1 a un camp complicat com el del Valldoreix. A la tercera catalana, primera victòria del Campí, Sant Vicenç dels Horts 3, Campí 4, victòria del conjunt
de l'Hospitalet. L'Hospitalet també va guanyar 3-1 davant del Vegas. El Legends B va guanyar 2-1 davant la Florida. Veurem imatges d'aquest partit de seguida. I el Canvi B no va poder superar i continua sense guanyar una 4 de perda contra l'Olimpia Yaro. A la quarta catalana, Alegria 1, Atlético Marina 3, el Coiran Torrassa 6, Atlético Hospitalense B 1 i un resultat d'escàndol. Racing Vallbona B 0, l'Hospitalet Atlètic 14. 14 gols va marcar l'Hospi Atlètic. A la divisió d'honor juvenil, San Francisco 0, Unificació Belviche 1, important triomf del conjunt de Quim Ruiz. En el món del futbol femení, doncs, males notícies perquè van ser 3 derrotes. Fundació Acadèmia de Futbol Hospitalet 2, Igualada 6 a la Lliga Preferent. A primera catalana, Ribas 3, Hospi 1. I a la segona catalana, la Florida 2, Prat 4. I com deia, no va ser ni molt menys el millor partit del Can Boixeres, un equip que veníem, com comentàvem abans, d'una setmana de descans, és un grup imparell, i això ja l'Efren García, abans del partit, ens comentava que no li agradava gaire el fet d'haver perdut el ritme d'un bon equip com estava sent fins ara el conjunt del Can Boixeres. El partit s'iniciava amb, precisament veiem aquí a Efren García, el tècnic del Can Boixeres. S'iniciava, com dèiem, amb domini dels visitants. No estava com a Can Boixeres, no estava jugant bé el conjunt verd i, a més, tenia errades defensives, com la que hem vist ara, que provocaven doncs, grans ocasions pel conjunt visitant, pel Fontsanta Fatjó. Amb una errada, aquesta, arriba el primer gol del conjunt visitant, minut 35, 0-1, marcat per Francisco Javier Giraldez. S'avançava, doncs, el conjunt visitant. I pocs minuts després, 3 en concret, arribava el 0-2. Jorge Javier Márquez, minut 38, anotava novament pel conjunt visitant i feia que el partit es posés molt coll amunt pel Can Boixeres, que havia de remuntar un 0-2 en contra. Ho ha intentat des del principi. Ja, de fet, els últims minuts de primera part van ser bons. Aquí tenim una gran ocasió de l'Eix Bernada, aquest llançament al pal. I després una altra ocasió clara de David Méndez, que no encerta a dirigir la pilota sobre la porteria del Fontsanta Fatjó. Aquí acabava la primera part i veiem a un home, al set, a Maverick Canalla, marxant al descans, i un home que seria absolutament clau en la remuntada del Can Boixeres. Veiem aquesta ocasió primera d'Adrián Soriano i el penal en la jugada posterior sobre Maverick Canalla. Ell mateix, Maverick Canalla, anotava el penal. Minut 55, es posava el partit 1-2 i el Can Boixeres tenia doncs, bastant minuts per intentar remuntar i, a més, aconseguia el minut 75 el 2-2. No sabíem si era Adrián Soriano o Cristian Juárez, perquè aquí hi havia una mica de dubte sobre qui havia estat l'últim en rematar. Finalment, sembla que va ser Adrián Soriano, segons l'acte, que va aprofitar el refús del porter per marcar. El Can Boixeres va intentar, va tenir aquesta claríssima, ja pràcticament al minut 90, però finalment no va aconseguir rematar acabar la remuntada i es va quedar amb 2-2. Pròxima jornada a camp del líder, a Molins de Rei. Sentim el que deien els protagonistes. Han sido dos partes muy diferentes, en la cual la primera parte no hemos estado bien, pero bueno, tampoco hemos achacar la culpa a los jugadores, más a mi persona por el planteamiento, porque habíamos cambiado unas cosas en tema de juego por el rival y la verdad es que no nos ha salido bien. Nos hemos ido con un marcador muy en contra a la media parte, con 0-2, y luego a la media parte sí que hemos hecho unos cambios que la segunda parte se han visto y la verdad es que hemos logrado empatar y yo creo que al final de todo hemos tenido para poder llenar la victoria. A priori era un derbi desigual, però és que coneixem el futbol territorial hospitalenc, sabem que amb la Florida mai s'ha de preveure res. El conjunt de Juan Martínez va aguantar fins al final, moment en el qual el Legends B anotava el definitiu 2-1. Ens explica el partit la nostra companya Núria Torres. El Legends B es fa amb el derbi contra la Florida per 2-1 amb aquest gol a l'últim minut i es manté invicta en el que va de temporada. Amb aquest xut de córner, la Florida marcava el gol amb el que veia tocar la possibilitat de l'empat al minut 80 del partit, després del gol que havia encaixat a la primera part. Amb tot, el Legends encara havia de dir l'última paraula, i al minut 89 marcava el gol que sentenciava, i es feia amb la victòria per a consternació de la Florida. Segons el tècnic del Legends B, l'equip ha sabut lluitar fins al final, com ha fet tota la temporada. Per la seva banda, el míster de la Florida veia el gol a l'últim minut com un cop de sort. Encara que ells no van gaire ben la taula, és un derbi, quan juguem entre els clubs d'Hospitalet sempre costa un munt i dona igual si va el líder, si no, i fins a l'últim minut no ho hem pogut resoldre.
Des del primer moment estem intentant ser un equip que no encaixa gaires gols en contra, que correm, que treballem molt, que si no surten les coses hem de continuar corrents, i fins ara ens està donant molt bons resultats. De l'àrea ha habido dos fases de partido que ha tenido fortuna y nosotros no hemos tenido. Hemos jugado toda la segunda parte con un jugador menos, hemos corrido mucho riesgo. Santolalia con 10 o con 11 sigue siendo un gran equipo, pero hoy Santolalia no se merece ganar. Hoy la Florida se debería haber llevado un empate. El Torrons Vicenç Club Bàsquet l'Hospitalet va aconseguir la 6a victòria de la temporada i ho va fer novament amb solvència. Triomf, clar, de l'equip de Xavi Carvajal, que continua una setmana més líder. Enric Bonet, bona tarda. Molt bona tarda, Andrés, molt bona. I bona tarda a tothom. Escolta, el titular ja el tenim, eh? El CB l'Hospitalet com una consola de videojocs, eh? Perquè aquí juga tothom. Una més a la butxaca. 6 de 6, què et sembla? Home, doncs per començar no està gens malament. No va ser així la temporada passada. No, ni molt menys, ni molt menys. El que fem tot seguit és mostrar-vos la resta de marcadors que s'han donat aquesta jornada de la Lliga EVA. L'Alfindent va superar com a local el Llucmajor, el mateix que el Badalonès contra el Mataró. Més resultats d'aquesta Lliga, de la Lliga EVA. El Picat 71, Badona 79, Joventut Badona 79, per tant, victòria del filial del Joventut de Badalona. L'Igualada, que no baixa el ritme, també, 72-98, va guanyar el pròxim compte rival del Club Bàsquet l'Hospitalet. La victòria que comentaven del conjunt de Xavi Carvajal i, per últim, segona derrota consecutiva de l'Esparreguera a la pista del Martorell. La classificació, doncs, continua liderada, com no, pel Club Bàsquet l'Hospitalet, empatat, això sí, amb un altre equip que porta 6 victòries i cap derrota, l'Igualada. Serà, insistim, el pròxim rival de l'Hospi. L'Esparreguera perd una mica de pistonada, tercer amb 4 victòries i 2 derrotes, i després ja trobem empatats amb 3-3, el Findent, Joventut de Badalona, Martorell. Amb 2-4, Llucmajor, Badalonès, el Maresme i l'Alpicat i el Maestres de Mar. I per últim, l'últim classificat, amb només una victòria, el Patri Espanya Seguros, el Mozara. I sense oposició, nova victòria del Torrons Vicenç Club Bàsquet l'Hospitalet, que va superar el Maestres de Mar per un resultat més que clar. 92-49, Enric. Sí, sí, el primer quart ja el tancàvem amb un 27-12, a la mitja part s'arriba amb un 54-22, els nanos del Xavi Carvajal que van estar amb un 48% en el triple, escolta, 37 rebots a 32, m'ha cridat una mica l'atenció, no, això? Que només 5 rebots de diferència, però segurament és per la gran efectivitat que ara cistella de jugadors, com, evidentment, començarem per ell una setmana més, Marcus Allen Latham. És veritat que hi ha moments en què abusa, eh? Va tirar 10 triples, eh? El dissabte, el jugador ex d'Indianapolis. Però va anotar 6, eh? En va anotar 6. A més, et captura rebots, dona assistències, va robar 2 pilotes. O sigui que és un home que, evidentment, a vegades se li poden perdonar aquests excessos. Un altre jugador que també destaco cada setmana, pràcticament, l'Albert Real. És un jugador que cada setmana està fent-ho millor en el rebot. Ell és el típic point guard, que diuen als Estats Units, no és un base anotador com era el Pol Bassas o com és el Joan Creus. L'Albert Real és més director d'orquestra, però en aquestes últimes setmanes, el dissabte, per exemple, se'n va anar fins als 5 rebots, quan a principis de temporada estava amb 2-3 rebots, o sigui que és una progressió molt bona. Un altre jugador que me n'alegro molt de que aprofités els seus minuts, 16 en aquest cas, Boubacar Gassama, 9 punts, màxim de la temporada. A més, capturant un parell de rebots, forçant un parell de faltes. L'Arnau Tarrida, un altre jugador que sempre estem destacant, molt important que no es fes mal amb una jugada que ens va encongir a tots el cor, però afortunadament el 7 del CB l'Hospitalet va poder continuar en pista. L'Alberto Vicente, que no cal ja que us ho repeteixi, eh? Cada setmana com a mínim un rebot en atac. És veritat que les últimes setmanes ja no té aquell 100% d'eficàcia en el tir de 2, però això també ve perquè és que en les últimes 3 jornades ha llançat el doble de vegades que no pas en les 3 primeres jornades. Així doncs, que ara hagi fallat 4 llançaments davant de CB Martorell o que en fallés un davant de l'Ademar Badalona no és notícia perquè, com dic, està llançant molt més que ara cistella.
Adrià Rodríguez, per cert, una salutació a la seva família, que vam estar parlant el dissabte abans del partit. Un altre jugador importantíssim. Per què? Doncs perquè, igual que l'Albert Real, ell no s'encarrega de fer punts, però s'encarrega de facilitar-los. 4 assistències, les mateixes que va donar en la primera jornada davant de CB Alpicat i també davant del Llucmajor. Què ha tingut com a denominador comú aquest bon nombre d'assistències? Doncs els minuts. 22 minuts davant de CB Alpicat, 31 minuts davant de Solidària Llucmajor, 21 més el dissabte passat. És a dir, que és un jugador que quan té minuts reparteix joc i a fe de Déu que ningú el pot superar en aquest sentit. L'Ivan García, un altre jugador que va batre un rècord aquest cap de setmana, ja que va donar 4 assistències, màxim per ell aquesta temporada, o sigui que és un altre jugador en clara progressió. L'Edgar San Epifanio, que com sempre va acabar amb 12 punts, amb un 2 de 4 en el triple, 3 assistències, no va fer cap falta, és a dir, un jugador absolutament fiable i rentable al 15 del CB l'Hospitalet. L'Albert Homs, com sempre, amb uns 13 punts finalment en el partit, amb 5 rebots, una assistència per aquí, una recuperació per allà, va provocar 4 faltes en l'Ademar de Badalona, o sigui que els va fregir ben bé l'alè de Mataró. Guillem Lozano, 5 minuts més, sumant ja des d'inicis de temporada davant del CB Alpicat. S'havia quedat en 2 minuts només el dissabte passat a Esparreguera, així doncs ens hem de felicitar que el 22 doncs, comenci ja a augmentar les seves prestacions. I finalment el Placid Naked Gym, que també ho va fer d'allò més bé, perquè va quedar amb un 5 de 6 en el tir de 2, que és la notació no en quant a punts, però en quant a eficàcia, que ara cistella la millor d'aquesta temporada pel pivot del Xat. I, lògicament, el Víctor Palman, que es va estrenar posant un tap, una de les facetes en les quals, no sé si és que jo ho veig malament, però jo diria que es fan més taps al llarg del partit dels que finalment em sumen els fulls, les estadístiques oficials. No sé si és que sóc l'únic que ho veu malament o que alguna cosa falla, però en qualsevol cas, el tap de Víctor Palman, que ja el tenim a les estadístiques d'aquesta setmana. Doncs insistim, victòria clara de l'Hospi, que continua líder. Anem a veure què ens comentaven els protagonistes en finalitzar el partit. Sí, la veritat que molt contents d'haver arribat aquí amb aquests resultats i aquests marcadors. Bueno, això segueix, és a dir, ara no serveix de res, hem de seguir i ara pensar en el següent partit. Evidentment, amb el resultat no es pot estar satisfet del tot, sobretot perquè tinc la sensació que la primera part no hem competit tan bé com crec que ho podíem fer i com hem demostrat a la segona. Em quedo amb les sensacions de la segona part, hem competit molt bé, hem ajustat alguns aspectes defensius, hem trobat més respostes en atac. Yo creo que estamos trabajando muy bien, estamos trabajando muy serios. Hoy en el partido, pues sí que es verdad que el inicio de la segunda parte, pues el tercer cuarto ha sido un poco más... hemos tenido una desconexión que nos la han aprovechado, ¿no? Y sí que han acortado un poco, pero bueno, siempre hemos mantenido ahí la distancia y la seriedad pues para siempre estar en la misma línea, ¿no? Doncs Enric, setmana vinent sí que és un d'aquells dies en els quals l'Hospi ha de demostrar, ja ho va fer, ho hem de dir, fa 2 setmanes contra l'Esparreguera, que era una situació exactament igual que la que es presenta ara, 2 equips invictes, i l'Hospi va respondre de forma excepcional. Esperem que torni a fer-ho contra l'Igualada. Jo no sé si quedar-me amb la defensa o amb l'atac, perquè és que resulta que l'equip a casa està amb unes mitjanes demolidores, no? 98 punts per aquí, 92 per allà, 92 el dissabte passat, però clar, és que en defensa resulta que la setmana passada ens anem a domicili a la pista del CB Esparreguera i els vam deixar amb 53 punts. D'aquesta manera, evidentment, hauries d'estar molt malament que ara en atac per perdre el partit. Però també hem de ser molt conscients de que aquesta ratxa impecable de joc, tard o d'hora, s'interromprà. Així doncs, molt important el partit de dissabte que ve, a les 6:30, a la pista del CB Igualada, i bé, lògicament, un dels dos perdrà la imbatibilitat, perquè són ara mateix els dos únics equips que estan amb 6 victòries en 6 partits, però bé, confiem en els nostres jugadors, evidentment. I es quedarà com a líder invicta. Una dada de la Igualada que m'espanta, la setmana passada, l'últim partit, primer quart, 40 punts van anotar. Per tant, compte que també tenen un potencial ofensiu interessant. Saludaves a la família de l'Adrián Rodríguez, hem de saludar en Javi Espinosa, l'entrenador del Maestres Alemar, hospitalenc, i a més que va ser excompany d'aquesta casa, no de la televisió de l'Hospitalet, però sí de l'extinta ràdio de l'Hospitalet. Per tant, des d'aquí, evidentment, perquè segur que ens està mirant, salutacions al Javi Espinosa, l'entrenador del Maestres Alemar. Enric,
Titular, amunt i avall. El titular ja l'hem fet, així que ens anem a l'amunt i avall. Començarem per l'avall i així, després amb l'amunt, millor sabor de boca. I l'avall aquesta setmana és una vall com una casa de pagès, eh? Em sap greu dir-ho, però el que us està parlant va cometre un error gravíssim, i és que el dissabte passat, 6 de novembre, es complien, hauríem celebrat, 160 anys del naixement del nostre inventor, del nostre profeta, del doctor James Naismith. I a mi em cau la cara de vergonya que no es mantés aquest fet en el partit que vam fer davant de la Demar de Badalona. Gravíssim, i només em queda demanar-vos perdó a totes i a tots. Quin és l'amunt? Et disculpem, eh? Gràcies. Tenim dos amunts. Vinga. Un per aquestes inputs que dic jo, que és molt important d'anar-los augmentant. Per què? Perquè els resultats que tu fas ara, el mes d'abril-maig, en els play-offs, no et serveixen. Però el joc sí que et serveix. Ja sabeu la vella frase de que tu jugues com entrenes, no? Doncs el joc que estem fent ara mateix ens servirà el mes d'abril-maig, sense cap mena de dubte. I això que estava dient ara, com per exemple l'Edgar, que va donar 3 assistències i va ser el rècord d'aquesta temporada, o que el Placid Naked Gym va recuperar 3 pilotes, que és el màxim d'aquesta temporada, són motius sempre de satisfacció perquè l'equip demostra que, tot i guanyar folgadament, que vagis millorant sempre en totes les facetes. I l'altre amunt, evidentment, jo avui no puc estar més que feliç, perquè tindrem entrevista amb els pioners de l'Hospitalet. Ja sabeu que, a part del bàsquet, la tradició que tinc és la del futbol americà i que avui vinguin els nostres pioners, doncs és un motiu d'alegria. I, per cert, una petita curiositat. Va ser també amb un 6 de novembre, quan es va jugar el primer partit de la història de futbol americà entre les universitats de Princeton i la de Rutgers. Això va ser el ja llunyà 1869. Així doncs, el 6 de novembre mai més me'l puc tornar a saltar a la brava. La Wikipedia de l'Enric Bonet. Moltes gràcies, com sempre, per seguir amb nosaltres i esperem que la setmana vinent expliquem una victòria que seria importantíssima i que de seguida l'Hospi com a líder en solitari. Ho esperem. Tant de bo que sí. I fins aleshores, salut i bàsquet. Seguim parlant de bàsquet. Ara toca, com cada dilluns, centrar-nos en els equips de la ciutat que competeixen a les categories territorials. Fem un cop d'ulls al resultat d'aquesta última jornada. El derbi del partit de la S va guanyar contra el Ramon Llull. Per tant, tercera victòria del conjunt de David Muñoz, que està ben situat, de moment, en aquesta Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. Primera catalana. Victòries de l'Aiko i Blanc i del Tecla Sala. Compte que el Tecla Sala és co-líder. L'equip de l'Aleix Simó visita més la setmana vinent el partit contra un altre dels líders, el contra el Molins. I derrotes de la SB i, evidentment, el derbi. Sant Josep Obrer 61, Catòlic 75. Veurem imatges després d'aquest partit entre dos equips de l'Hospitalet de la Primera Catalana. A la tercera catalana, derrota del Bellsport 65-76 davant del Bàsquet Cores. En el món del bàsquet femení no va ser precisament un bon debut d'Ivan Serrano amb el Joventut l'Hospitalet, amb el nou tècnic del Joventut l'Hospitalet, va caure contra el líder 69-38. L'equip de les Planes, doncs, va encaixar una nova derrota. La primera catalana, també derrota de la S, 41-69 davant del Lima Horta. A la segona catalana, victòria de l'Aiko i Blanc, també victòria del Sant Josep Obrer, i derrotes, en aquest cas, de la SB contra el Castellbisbal i del Joventut l'Hospitalet B, que jugava contra el líder, invicta, i no va poder fer res per superar el Club Bàsquet Femení Lleida. I la tercera catalana, Bàsquet Sant Cugat 41, Centre Catòlic 51, victòria del conjunt de la Rambla. I en bàsquet en cadira de rodes, debut en derrota del Fem l'Hospitalet, que va caure 68-50 davant del Costa Daurada. I el derbi de la setmana del bàsquet territorial tenia joc a la primera catalana masculina. Sant Josep Obrer i Centre Catòlic arribaven amb dinàmiques molt similars i amb l'objectiu de sumar un segon triomf consecutiu. I això va aconseguir l'equip visitant, que es va imposar per 61-75. Primera part, s'ha de dir, igualada, amb avantatge mínima pel Sant Josep Obrer. Primer quart, 15-14, guanyava l'equip de Dugalí. I al descans, però, el Catòlic ja començava a estar per davant. 31-35 guanyava l'equip de Ferran Escudero. A la segona part, només un equip. El Catòlic va aconseguir un parcial de 16-29, encert del conjunt verd, molt més entonat, i una mica també de descontrol per part dels locals, que es van descentrar segurament amb l'actuació arbitral que va ser protestada per part del Sant Josep Obrer. En qualsevol cas, el conjunt local no va estar bé en el tercer període i això, doncs, va condemnar, perquè va acabar aquest període
en 47-64 i poc més a dir d'aquesta partida. El Sant Josep Obrer va maquillar lleugerament el marcador fins al 61-75 final i cal destacar a Carlos Carvajal, 14 punts, l'home més destacat dels locals, i en el Catòlic, un clàssic, Rafael de la Vega, autor de 19 punts i una sèrie de 5 de 10 en tirs de 2 i 9 de 10 en tirs lliures. Sentim els protagonistes d'aquest derbi entre Sant Josep Obrer i el Centre Catòlic. El partit no hem estat bé, estona, sobretot a l'inici sí que ens hem mantingut més o menys el partit, però sempre una mica per darrere d'ells, i ja ens passa això bastant sovint. En els primers partits de temporada ja ens ha passat alguna vegada que hi ha moments que desapareixem de la pista, que ens manca concentració, ens manca una mica d'agressivitat, de tensió a l'hora d'estar, i llavors això ens ho penalitzen. Ells són un equip molt rodat i que treballen molt bé i que ja ens coneixem i fan les coses molt ben fetes. A priori que ja sabíem era un partit molt, molt difícil, perquè ja ens coneixíem, és el sènior de la ciutat també, el Sant José Obrero, i ens coneixíem tots, i tots els partits d'aquesta lliga seran molt competits perquè, bueno, la confecció de la lliga aquest any són 4 equips que es salven i tots els altres fan play-offs de permanència, amb la qual serà molt dur, i bueno, la veritat és que tindrem que anar rascant d'on puguem, per aviam si ho podem aconseguir. I fins aquí tota la informació referida al bàsquet. Ara el que toca servir la carpeta del món poliesportiu, però abans fem una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem. I arriba el bloc de la informació poliesportiva, que comencem amb el repàs als resultats que s'han produït aquest darrer cap de setmana. El Rugby Club L'Hospitalet continua de dolç i és líder de la divisió d'honor B, l'últim triomf a casa contra l'Acre Bàrbara. També victòria, per fi, de l'Hospitalet Bellsport, 3-5 davant l'escola Pia Sabadell, empat de l'AEX contra el Montsant, de seguida veurem imatges d'aquest partit, i victòria de l'Alenya, 7-2 contra l'Òdena, també, i derrota en aquest cas del futbol que va ser la segona catalana del Pla Llobregat contra el Sala 3 Gavà, 4-3. En waterpolo, Lliga Catalana de la primera divisió, Sant Adrià 9, Club Natació L'Hospitalet 7, i també una derrota en l'altre equip masculí de la ciutat, Sant Andreu B 12, AS 7. I passem al béisbol, amb victòria del Mèrcules L'Hospitalet 11-4 davant del Tarragona. Això significa que el conjunt de Franc Sala jugarà el diumenge vinent les semis contra el Barcelona. Per tant, important partit el que disputarà la setmana vinent l'Hèrcules L'Hospitalet de béisbol masculí. Categories femenines, l'Inter Sala Zaragoza 3, AEX 3, bon empat de l'equip de Jordi Archilla. En waterpolo, victòria de la S 9-11 a la piscina de la ciutat del Corcón. Per tant, bon triomf, primer triomf de la temporada de l'equip de Judit Pujol. També primer triomf en el debut del Rugby Club L'Hospitalet a la segona catalana femenina del rugby, 10-25 contra el Cocodrils. I per últim, no acaba d'estar bé el Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol Hospitalet, 3-1 va perdre contra el Zaragoza, per tant, 3 derrotes consecutives del conjunt de Jesús Molés. I no està sent, de moment, la temporada de l'AEX masculí. El conjunt de Sergio Alemanya competeix bé, ho intenta, però de moment els resultats no acompanyen. Davant el Montsant, l'equip hospitalenc va deixar escapar més punts del poliesportiu municipal de Sant Feliu. Ens explica com va anar el partit Iria Salcedo. No acaba d'arrencar l'AEX masculí de futbol sala, que continua sense guanyar a casa. El partit davant el Montsant es presentava com l'ocasió perfecta per sumar els 3 punts, però el conjunt de Sergio Alemanya es va haver de conformar amb l'empat. Primers minuts amb més domini dels visitants, que s'apropaven en perill a la porteria de Miquel Vallès. Aquest control no es va traduir en gol i l'AEX ho va aprofitar per avançar-se en el marcador al minut 14 amb gol de Pablo Ambrós. Als pocs minuts de començar la segona meitat, l'AEX tornava a veure porteria, aquest cop gràcies a un gol d'Òscar García. Amb el 2-0, l'equip de Sergio Alemanya semblava posar el partit coll avall, però els visitants van ser capaços de reaccionar. Primer amb un gol de Ramon Pico al minut 30, que els permetia tornar a entrar en el partit. I poc després, amb un segon gol d'Òscar Sánchez, que completava la petita remuntada dels visitants. 2-2 i menys de 10 minuts per jugar. L'AEX es tornava a avançar amb gol de Pol del Río quan faltaven menys de 5 minuts. L'equip de Sergio Alemanya fregava el triomf, però el Montsant tornava a empatar amb el segon gol de la tarda d'Oriol Sánchez. Al final, 3-3, un resultat que no deixa satisfet el conjunt hospitalenc. Luego la segunda parte creo que hemos desconectado un poco, eso a ellos les ha dado alas. Aún y así no nos han metido,
Entonces se han puesto a jugar de 5, no tengo los jugadores con los que normalmente trabajo la defensa de 5 porque son baja. Y bueno, la verdad que lo hemos estado haciendo bien, pero nos han metido 2 goles en dos dudas que se tienen, pues al final te provocan estas situaciones que te hacen que te empaten en el partido 2-2. Luego en una contra hemos podido meter el 3-2. Y a falta de poco nos han metido el 3-3 también jugando de 5, pero bueno, yo creo que ahí hemos hecho muy buena defensa, lo que ellos han movido muy bien el balón. Nos hemos puesto 2-0, ellos han salido nada más ponernos 2-0 de 5, hemos defendido relativamente mal y conseguimos meter el 3-2 y en un error de salir nos meten el 3-3 y tenemos alguna para meter el 4-3, pero no entra y acaba empate. Avui tenim 2 convidats de luxe per parlar de futbol americà. El pròxim cap de setmana inicia la temporada dels Pioners de l'Hospitalet amb la disputa dels quarts de final de la Copa d'Espanya. I és per això que ens acompanyen el president de Pioners, David Castillo, i l'entrenador del primer equip, Albert Fernández. Què tal? Molt bona tarda als dos, David, Albert. Bona tarda, Andrés. Bona tarda. Doncs el que estava comentant, setmana vinent ja comença la festa, comença ja la temporada dels Pioners i comenceu amb una eliminatòria molt maca de Copa d'Espanya a camp dels Alcobendas Cavaliers. No sé, què em podeu comentar d'aquest partit? Com es prepara el primer partit de temporada Pioners? Bueno, primer bona tarda, moltes gràcies per estar aquí, per convidar-nos al programa. I bueno, és un partit que agafem amb moltes ganes per part del club, amb el nou projecte esportiu, amb l'Albert i tot el que això comporta. I bueno, que expliqui com veu l'equip, que sí, pensa... És una pregunta més esportiva que no institucional. No per mi. Com està l'equip, Albert? Bé, l'equip està iniciant. L'equip està a principi de temporada, l'equip està amb canvis, tots els canvis de projecte i tots els canvis de filosofia de joc, amb nous entrenadors, suposa doncs, canviar moltes peces, canviar estratègies de joc, i això no és fàcil. Però sí que és veritat que supleix doncs, amb una il·lusió d'un projecte nou i amb bueno, moltes ganes de demostrar. I jo crec que ens anirà molt bé, i bueno, jo confio molt en aquests jugadors. Els Cavaliers d'Alcobendas, sí. Què tal aquest equip? Què ens espera a Madrid el diumenge vinent? Bé, ens espera un equip complicat, ens espera un equip que, bé, és un equip que ve creixent durant els últims anys, és un equip que l'hem estat estudiant en els mesos que portem aquí amb Pioners, és un equip que, si no m'equivoco, mai s'ha jugat contra ells, per mai. Tant, mai, és complicat. I bé, és un equip que té un joc molt dinàmic, un joc molt obert, un joc jugant amb 4 receptors oberts, jugant un joc bastant vertical. Llavors hem de ser molt disciplinats defensivament i ofensivament doncs, bueno, hem de lluitar-ho molt perquè és un equip gran, és un equip fort i bé, el que hem pogut veure és una mica que serà un partit bastant complicat perquè igual que nosaltres, Cavaliers ve pujant i ve molt fort. Sí, comentava precisament, trajectòria molt similar l'any passat, van quedar també primers del seu grup de la Sèrie B, el que passa és que a final semifinals els van eliminar els Rookies Barberà, sí. Després la final precisament va ser contra els Rookies Barberà, però és una mica un equip similar al nostre, no? En el sentit que venen de la Sèrie B i venen amb aquesta pujada de moral. I és un equip que té també moltes categories base, que treballa molt bé la categoria base, treballa molt bé el flag, i llavors, com diu l'Albert, és un equip que, bueno, que s'està consolidant, està creixent i té moltes ganes de pujar a Sèrie A, i estan treballant molt bé, molt bé. Segur que serà un partit divertit, un partit dur, un partit competit, però bueno, que esperem guanyar, com sempre, clar. Ara es fa una pregunta que segur que no em voldeu respondre, però en cas de guanyar les semifinals contra els Osos de Madrid o els Barbarrucs, precisament. Bueno, esportivament, bueno, al final el que guanyi es trobarem al camp. Com a club, molt millor que guanyin els rookies i trobar-nos un altre cop la semifinal de l'any passat, la final de la Sèrie B, 2 equips d'aquí de Catalunya, bueno, per al club és millor tot això perquè també anar a jugar a Madrid representa un esforç per tot l'equip, d'anar a Madrid, de l'autocar, bueno, que és complicat, que també baixa una mica les expectatives esportives. Llavors, clar, jugar aquí és més fàcil,
per tots, i per l'equip és molt, molt important. És una de les coses que parlàvem fora d'antena, el viatge, clar, a Madrid es farà un autocar, al final els pioners tampoc, bueno, entenc que com a club tampoc es poden permetre moltes més coses, i clar, el viatge, arribareu cansats, Albert, bueno, David. Sí, bueno, sí, és un viatge, segur que és un viatge dur, com molts cops que hem anat a Madrid, que és anar a jugar, encara que la gent pensi que no, o sigui, sortim d'aquí potser a la 1 del matí, agafem l'autocar, arribem a Madrid pel matí, 7-8 hores d'autocar, dormim a l'autocar del que es pugui, arribem, juguem, guanyem i tornem amb l'autocar. O sigui, és dur, és dur. Anar a jugar a Madrid sembla que està molt a prop, que és veritat que està a prop, però en aquestes condicions són condicions complicades i dures, sí, sí, és veritat. És com veritat. A mi no hi ha peatges ara. Ja, no, no, això és veritat. Això que guanyi s'està bé. Això és veritat, això és veritat. La plantilla, l'any passat destacava amb David, una plantilla molt jove, aquest any suposo que es manté aquest projecte de gent jove de la casa, precisament, al final Pioners té una, jo crec que una pedrera notòria, dins de, ja no Catalunya, sinó diria dins l'estat espanyol, es manté aquesta pedrera, i no sé com veus la plantilla. Parlaves de que hi havia un projecte nou, però la plantilla en molts casos continua, molts que l'any passat estaven a la Sèrie B. Sí, el planter és el mateix, exceptuant alguns jugadors que no continuen, i és un planter molt jove, té molts jugadors de les bases de Pioners que pugen amb moltes ganes, però no deixen de ser jugadors amb poca experiència en la Sèrie A i jugadors que han d'aprendre molt. Llavors és un projecte que segur que sortirà molt bé, perquè en jugadors que ja venen d'una base, doncs és diferent, però s'ha de complementar i hem de continuar treballant amb les bases de Pioners per tornar a fer aquest equip, doncs, campió, com sempre ho ha sigut. I el planter no és pel fet de que siguin els mateixos jugadors, que és complicat els canvis, sinó que més com canvis tàctics de sistemes de joc que fa que els inicis siguin més complicats, no? Però el planter sí que és veritat que no ha sofert molts canvis en aquest aspecte. Anem una mica més enllà. La Lliga, el debut precisament contra els Badalona Dracs, que no és precisament el rival més fàcil. Bé, no sé quin objectiu et marques, Albert, a la Lliga. Bé, jo primer marco l'objectiu d'arribar a la final de Copa i després d'arribar a play-off a la Lliga. Jo sé per tant, ets ambiciós. Sí, jo no he vingut a l'Hospitalet a perdre cap competició i realment crec que podem fer-ho. Però, clar, com vaig dir, els jugadors, necessito de tots els jugadors i de tots els jugadors compromesos amb l'equip i entrenant com estem entrenant. Els resultats varia molt. El fet de guanyar o perdre, a vegades són variants petites que et fan un partit guanyar i un partit perdre. A vegades un partit més o un partit menys fa que l'equip arribi o no arribi a play-off. I els viatges, com dèiem abans, són complicats, però si volem ser un equip campió hem de viatjar i hem de guanyar viatjant. Hem de guanyar dormint a l'autocar si fa falta, però s'ha de guanyar plovent, amb fred, amb calor, viatjant, sense dormir. Vull dir, s'ha de guanyar en qualsevol circumstància. I a la Lliga jo espero, i bueno, estem treballant per reclutant gent i reclutant gent de fora, i estem treballant per tenir un equip que pugui lluitar per play-off. Parlant dels Badalona Dracs, avui estan ja una mica les estadístiques de les últimes lligues. Les últimes 7 lligues, 6 guanyades pel conjunt de Badalona, l'altra va ser el València Firebats, sí. I l'anterior, fa 8 anys, l'Hospitalet Pioners. Trigarem a veure un altre cop, ara veient l'Albert, jo crec que m'estic creient que podem aquest any, però trigarem a veure novament els Pioners dominant Espanya, com va dominar fa poc més de 7-8 anys, dominant també, fins i tot arribant a competició europea. Això ho podem tornar a veure aquí a l'Hospitalet? Bueno, aquesta és la intenció. Aquesta és la intenció, Andrés. Jo sempre dic el mateix, o sigui, sortim al camp a guanyar i estem treballant des de les categories base, des de sub-13, perquè arribi a això. I per arribar a això, doncs, s'ha de treballar això, un projecte amb una mica mig termini, aquesta gent jove que bueno, anar jugant, anar agafant experiència, i l'any passat eren gent jove amb poca experiència, aquest any tenen una mica d'experiència, però clar, no tenen experiència a la Sèrie A. Hem de posar veus a terra, el planter, bueno, la directiva confia plenament en l'estat tècnic i en tots els jugadors, però és veritat que jugadors que hagin jugat a la Sèrie A, jo no sé si hi ha 4 o 5 a l'equip ara mateix. Llavors hi ha molta gent jove, amb molt de futbol, amb molt de temps per progressar, i segur que arribarem a veure els Pioners guanyant lligues i guanyant Europa, i segur, perquè tenim un bon planter i tenim molts jugadors i tenim un bon staff.
sea, segur, això segur. Et prec la paraula, eh? I tant, segur, Andrés, segur. Volem conèixer una mica més l'Albert Fernández, a tu, David, quan et coneixíem ara feien broma que dues vegades l'any vens al patatori de l'Hospitalet, l'Albert avui és la primera vegada. Repassem una mica la trajectòria, Albert, jugador dels Pioners precisament durant molt de temps, a més d'altres equips, però a nosaltres ens interessa els Pioners. Vas guanyar 4 lligues i 5 copes d'Espanya, si no m'equivoco. Entrenador també del júnior dels Pioners fa temps amb el Willy Grande. Sí. I vas marxar a Brasil. I vas marxar a Brasil. Què feies a Brasil? Bé, vaig marxar a Brasil doncs, per un projecte esportiu. Brasil va haver una lliga, una lliga professional que s'estava creant a Brasil. I he estat 10 anys, els 10 últims anys, a diversos equips de Brasil, a la selecció de l'estat de Santa Catarina i amb la selecció brasilera. I, de fet, la lliga al final no va sortir del tot bé, la lliga professional, però la lliga brasilera sí que s'està consolidant com una de les lligues fortes a nivell mundial, de fet. I bé, al final a Brasil vivia, al final ja tenia la meva vida feta. I vaig haver de tornar, la pandèmia em va fer tornar perquè la lliga es va cancel·lar, no sabia ben bé el que fer, si quedar-me o no quedar-me, i vaig decidir tornar i bé, potser vaig tornar al moment que havia de tornar perquè em van cridar, David em va cridar, i estava en el moment que havia d'estar i ara estic aquí molt content una altra vegada. Però bé, al Brasil el que vaig fer és doncs, tot aquest temps fer d'entrenador. Si no m'equivoco, l'any passat estaves a Barcelona Pagesos, si no m'equivoco, com a entrenador. Correcte. Abans de venir a Pioners. Per sí. Tant, la teva experiència a Catalunya, diguem-ne, ja ve des de l'any passat, vaja. Sí, em van cridar els Pagesos primer, no? Perquè bé, ja estàvem al moment de pandèmia, hi havia bueno, moltes dubtes de què passaria amb la Lliga, però els Pagesos em van cridar, vaig fer una temporada amb ells i en seguida Pioners em va cridar per anar a Pioners i no m'ho vaig pensar. L'Albert està al present, el passat és Bar Jacarino, el que vam poder veure fa menys de dues setmanes a la nit de l'esport, on, com també és habitual, veu rebre un premi per la vostra ascens a la sèrie. Evidentment, l'Albert segur que serà un gran entrenador, però també es trobarà a faltar una mica el Bar Jacarino i la gran feina que ha fet també amb els Pioners de l'Hospitalet. Bueno, el Bar ha agafat un altre camí, ha agafat un camí de la franquícia del Barcelona Dragons, que és veritat que és passat, però que també està una mica lligat al nostre club, perquè bueno, ha sigut nostre entrenador durant 2 anys, ha sigut el general manager, i d'alguna manera tenim una vinculació bueno, personal i professional. Estem veient com encaixem això dels Dragons a Reus amb els Pioners i de veure si d'alguna manera podem fer algun tipus de col·laboració. Però sí, sí, és passat i clar, s'ha portat molt, s'ha portat a guanyar a la Sèrie B, s'ha portat a tornar l'equip a Sèrie A, estarem eternament agraïts, però com tu ben dius, això és el passat recent, però el futur no futur llunyà, sinó futur ja d'avui en dia, és l'Albert, que estem... Bueno, jo no puc parlar malament d'Albert, perquè aquesta lliga la s'ha guanyat amb mi, o sea, totes aquestes copes les ha guanyat amb mi, o sea, és amic meu, no, o sea, segur que farem un gran treball, segur. Anem a per les preguntes complicades. Vinga. Femení, secció femenina dels Pioners. Com tenim la secció femenina dels Pioners, que costa, suposo, molt d'arrencar, altres equips sí que en tenen, però... És difícil. És difícil. Estem treballant, tenim jugadores femenines dintre de l'escola de futbol al FLAC, tenim, sembla que, 3 o 4 jugadores. Hi ha una que està també aquest any, per primer cop, tenim un Open FLAC, que és jugadors de... O sigui, un equip de futbol americà, de futbol FLAC, de l'escola, sinó de l'Open FLAC, de categoria sènior. En aquesta categoria també tenim alguna dona. Llavors, bueno, estem creant els mecanismes perquè bueno, les dones s'apropin a l'equip, comencin i llavors d'aquí pues, generarà això, l'esperit de poder tornar a tenir una secció 100% de futbol femení, que ara tenim mixta, ja et dic, tenim el sub-13, que hi ha dones, hi ha noies, el sub-15 també, el cadet, però clar, és veritat que no tenim una secció del futbol femení perquè bueno, costa molt que les dones s'apropin a aquest esport. Des d'aquí faig un crit a això, no? A que s'apropin les nenes, que és un esport molt bonic de jugar, que es comença jugant a futbol flag, que és que és el futbol americà sense contacte. També estem participant al programa Intro de l'Ajuntament, que les escoles d'aquí de l'Hospitalet es poden apuntar i llavors fem la introducció del futbol flag dintre de l'escola. Bueno, estem treballant en crear mecanisme per això, que s'apropin els nens i les nenes sobretot també a practicar aquest esport, que és molt bonic.
I l'altre tema recurrent també dels pioners és el camp. Bueno, l'estadi, no? La clàssica problemàtica, sí, dels pioners amb el camp, l'Hospitalet Nord, el Sant Andreu Gornal, s'ha jugat fins i tot a Serraïma, és a dir, al final, on juguen els pioners aquest any? Aquest any l'equip sènior juga segur, ja segur, al complex de l'Hospitalet Nord, perquè ja tenim la concessió de l'Ajuntament. Les categories inferiors, entre el rugby, la feixa llarga i el complex, aniran jugant, però sí que és veritat que el sènior ja tenim totes les dades reservades per jugar al complex de l'Hospitalet Nord. Que a la nit de l'esport ja vam parlar també amb l'alcaldessa i tot, per això si donem un impuls a aquest famós estadi, famós camp de futbol americà i béisbol que s'ha de fer aquí a Belvitge, que clar, que a nosaltres això ens donaria un impuls impressionant per créixer com a club, créixer com a esport i fer-nos molt més important dintre de l'esport aquí a Catalunya i a Espanya. Com està el projecte ara mateix de la feixa llarga? Bueno, el projecte, l'Ajuntament diu que està fet, que està sobre la taula, que falta l'aprovació. Teòricament, abans que acabi aquesta legislació, s'ha de posar la primera pedra, s'ha de començar a construir. Bueno, així portem molt de temps, però bueno, esperem que sigui veritat d'una vegada i que aquest camp que tantes bones perspectives tenim, que tantes esperances tenim posades en ell, pues, sigui una realitat. I perdó que insisteixi, però els entrenaments són al Gornal, si no m'equivoco, sí. Albert, per mi, a mi em costa veure que es pugui entrenar un esport en un camp que no sigui de l'esport. No sé com ho feu i com bueno, us trobeu, Albert, allà, al Gornal. Bé, s'organitzen els entrenaments. El camp del Gornal és un camp que és bastant gran. Les distàncies i les mides del camp ens donen per poder entrenar, per tant no hi ha cap tipus de problema per poder organitzar un entrenament tàctic en quant a distàncies de camp, etc. Llavors no hi ha problema. L'única diferència que hi hauria és la gespa, que és sintètica, i juguem amb gespa natural. És l'única diferència que ens podria afectar una miqueta. Però en quant a dimensions de camp, més o menys són les mateixes. Deixa'm que faci una petita cunya. Ell és molt optimista, està molt bé, no tenim cap queixa del Gornal, però penseu que a la vegada entrenem a futbol americà, al futbol i un altre tros de futbol. El camp de futbol es parteix en tres. I llavors, cada club utilitza un terç del camp. És veritat que l'equip sènior té la meitat del camp, a partir de les 9 de la nit, però bueno, està bé, no tenim cap queixa, ja ho dic ara, cap queixa del Gornal, són unes instal·lacions, com bé diu ell, és un camp molt gran, es pot entrenar molt bé, però bueno, no és un camp de futbol americà. Doncs esperem que el projecte de la feixa llarga vagi cap endavant i esperem també que aquest diumenge ens doneu la primera alegria amb la victòria amb aquesta eliminatòria de Copa d'Espanya contra el Alcobendas Cavaliers. Gràcies per ser aquí també el David, president dels pioners, com Albert, entrenador del primer equip. Moltes gràcies a tu. Doncs amb l'entrevista acabem el programa d'avui. Com sempre, tornarem el pròxim dilluns a les 8 del vespre per repassar tot el cap de setmana esportiu de l'Hospitalet. Si voleu recuperar l'ELAC en joc d'avui, ho podeu fer a través del nostre web, eladigital.cat, i també ens podeu seguir als nostres perfils a xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Que tingueu una molt bona setmana. Ens veiem el pròxim dilluns.